Hola! Molt ràpid, m'agradaria parlar-vos de les llums. Hi han com dos sistemes de llums. Hi han les llums que es canvien amb una rodeta que acostuma a anar per aquí baix, o les llums que es canvien amb la palanca com aquesta. Si us ho fixeu, en el meu cas, el del meu cotxe, ho tenim aquí en automàtic. Jo ho poso en automàtic i s'engeguen i s'apaguen soles les llums curtes, sí? Això significa apagat, sí? Automàtic, llums de posició, llums curtes. Sí, la llum curta, el testimoni, és el mateix dibuix d'aquí la barra, i aquí tenim la llumeta verda de que està posada la llum de posició. Per posar la llum llarga, tiro la palanca endavant, veieu que apareix aquí la llum blava? Vol dir que està posada la llum llarga. D'altres llums parlarem altres dies. Gràcies!